Som en Joan Serra i en Miquel Erra i hem fet el llibre de tota la veritat sobre Plataforma per Catalunya, un llibre que el que pretén és explicar les armes que han utilitzat Plataforma per Catalunya i Josep Anglada per situar-se en l'escenari polític català, un llibre que pretén radiografiar això i el que aconsegueix, el que pretén aconseguir és fer un retrat de personatge de Josep Anglada, que és l'aparador o l'home que ha capitalitzat aquest vot xenòfob, un vot que en les últimes eleccions ha aconseguit un impuls arreu de Catalunya, a Vic en concret i arreu de Catalunya, i el llibre reflecteix això, d'aquest ascens del vot xenòfob. La idea és això, és un treball, és un assaig bàsicament periodístic, no és ni polític ni té un caràcter historiogràfic, sinó que és un retrat molt directe, i per això l'encàrrec a uns periodistes que des de Vic el tractem diàriament el personatge, i per tant sí que ens sembla que té aquesta frescura d'un treball molt directe que retrata com ens sembla que és el personatge.